em dic Mar Rawan i soc professora i investigadora a la Universitat de Northwestern. És una universitat que està als Estats Units, a prop de la ciutat de Chicago. Doncs bé, vaig fer durant 9 anys defensa personal, en concret jiu-jitsu, i posteriorment 4 anys de judo. I en tots dos esports vaig competir. Hola, em dic Sara Mina Martín i soc tècnica superior en automatització i robòtica industrial. Actualment estic cursant mecatrònica industrial a l'Institut La Setània de Manresa. Pel matí faig pràctiques a una empresa d'aquí a la comarca de Bages. Soc gestora de projectes de tecnologia i de transformació digital. Doncs tot i que no m'hi dedico professionalment, fa poc que he començat a escriure pel món de la literatura infantil i juvenil. Hola, soc Sílvia Barranco Valle, soc filla natal de Súria, soc mare d'una nena de 21 anys i des de fa 20 anys em dedico a treballar dins de forces i cossos de seguretat de l'Estat. Bé, soc policia local, avui en dia responsable cap d'una petita població. Actualment ja no practico atletisme, però he estat molt de temps practicant aquest esport com a atleta d'alt nivell. La veritat és que sí. Per exemple, em trobo l'any passat que jo fent allà un programa de LabVIEW, per exemple, li entregava al professor i el professor no s'acaba de creure que jo havia fet el programa i després em tenia que connectar amb ell en privat o explicar-li en persona i després dir, sí que l'has fet tu, llavors em ficava la nota que em correspondria, però més d'un cop hem dubtat de veritat si allò que havia fet ho he fet jo i ho tenia que demostrar. I bueno, espero que aquesta com desigualtat o dificultat no es trobi en altres noies que cursin el que creu que he cursat jo. Penso que jo no he patit cap dificultat practicant aquest esport pel fet de ser dona, perquè crec que entre tots els esports que hi ha, l'atletisme encara és un d'aquests esports que és prou igualitari, no? Vull dir, des de sempre hem entrenat nois i noies junts i això d'aquí doncs, facilita bastant les coses. A més, vaig tenir la sort de començar aquí al Club Atlètic Manresa, que també ha sigut un club que sempre van apostar per l'equip femení, i això d'aquí doncs, s'agraeix bastant. Pel simple fet de ser dona, és cert que no vaig tenir dificultats a l'hora d'integrar-me als clubs on vaig estar, perquè ja estava força normalitzat que hi haguessin dones. Jo no, però companyes meves arriba una edat que han de prendre una decisió si continuar amb la vida familiar o laboral. Jo encara no he arribat a aquesta edat, a veure què passa aquell dia. Pot ser, tot i que no n'he sigut conscient. Segurament si m'hagués tocat viure en una altra època, la dificultat hagués estat major i més notòria. Pel fet de ser dona dins del meu treball, mai. Tots som un i tots som iguals. Sempre ens hem ajudat. Com a dona, potser sí que he tingut alguna dificultat. Ha sigut més aviat en el tracte i no tant en barreres explícites. A vegades, com a dona, s'espera menys de tu i això fa que també se't donguin menys oportunitats. Però és una cosa que he anat veient mica en mica i a vegades m'ha desanimat, però la qüestió és sempre intentar trobar la manera d'animar-se i continuar. Doncs des d'aquella persona que et diu que el que escrius o el vocabulari que utilitzes és massa dur, però no t'ho dirien si fossis home, fins a haver de rebutjar una oferta de feina perquè en l'última entrevista la persona que hagués estat el meu encarregat va fer un comentari sexista sobre el meu vestuari. Sí que és veritat que a nivell social més d'un cop em van deixar de banda dient-me que jo no era una noia perquè feia un esport que era de nens, que era la defensa personal. Un exemple en el que m'hagin discriminat és moltes vegades quan els meus companys de feina em fan comentaris sexistes. Sovint ho fan per dir-me que faig les coses molt ben fetes i em diuen coses com «Uau, Mar, no sembla que siguis una dona». Ja sé que això sembla una barbaritat i sembla inimaginable, però aquestes coses m'han passat. Per exemple, jo en la meva recerca faig servir molt codi, faig codi amb l'ordinador i a vegades m'han dit mira, per ser una tia es pot parlar amb tu del codi, I la veritat és que això no em sembla cap mena de cosa bona que em diguin i és una cosa que et desanima, la veritat, tot i que ells t'ho vulguin dir en la millor de les intencions. No fa gaire ni petit, la veritat, o almenys des del meu punt de vista. Jo
m'he sentit com discriminada i marginada, però per ara sembla que la cosa s'estigui calmant i jo m'he vist on els meus companys li donaven feina, ho feia tot bé i tot, a mi no em deien gairebé res, em trigaven molt temps en donar una resposta, i per no parlar de les bronques que m'he portat alguna bronca, que m'ha deixat també així, es podria dir, i per sort ara la cosa s'està calmant, però bueno, que tela, el que m'he trobat. I això que només sóc estudiant i fer pràctica, saps? O sigui, com estic trobant, doncs com veieu aquí, que no estic ni a la feina. No he patit mai cap mena de discriminació. Crec que durant tota la meva carrera com a esportista no he patit cap situació de discriminació, per sort, però sí que és veritat que vaig començar a fer atletisme perquè no és que no tingués l'opció d'anar a jugar a futbol, però sí que en aquelles èpoques era com, el futbol era un esport de molt de nens, i per aquí a la comarca quasi no hi havia equips de futbol femení, i això d'aquí va fer que m'hagués de buscar un altre esport. Bé, me'n recordo del primer any que vaig tenir l'experiència laboral, me'n vaig a una fira internacional i portava un projecte, ¿vale? A la fira, com a representació del projecte, vam anar un tècnic i jo. Jo, al ser jove i al ser dona, la gent que anava a veure el producte a mi no se m'acostava, i el que veia és que s'acostaven els meus companys, que clar, eren molt més grans que jo i potser imposaven més. Ho veig mínim, necessitem dones. Ens trobem que necessitem personal femení perquè segons quines tasques és molt necessari. Hi ha atletes que competeixen a nivell mundial, que estan patrocinades per algunes marques, que en el moment que decideixen quedar-se embarassades, aquests sponsors, doncs els hi giren l'esquena bastant, no? O sigui, ja sigui no comptant amb elles per publicitat o retallant els contractes que tenen. I una altra cosa que ara sí en retrospectiva penso és l'uniforme, no? de les dones, que sempre, normalment l'atletisme està associat a competir amb top i calça. Amb això d'aquí penso que la premsa a vegades s'aprofita molt d'aquesta indumentària i sexualitza molt totes les notícies. Ja hi ha hagut casos que ha donat molt a parlar. Bé, el que en el món de la tecnologia i l'enginyeria són molt poques dones. A la universitat érem per un grup de 40 persones, només hi havia 2 dones. En els projectes on treballo, on pot haver-hi 5-6 homes, només hi ha 1 o 2 dones. Bé, això és un problema que hem de treballar des de ben petits a la societat i encoratjar les dones que cada vegada vagin entrant més en el món de la tecnologia i l'enginyeria. El paper de les dones als esports que jo he practicat crec que cada dia s'està normalitzant més, tot i que ara per ara segueix sent més minoritari que el dels homes. En la meva àrea, que és l'economia generalment, o l'economia de l'energia més en particular, hi ha moltes menys dones que homes, i això és molt evident quan vas a conferències o quan estàs fins i tot donant classe. Als Estats Units encara hi ha poques noies que s'animin a estudiar economia. Ara mateix, a dia d'avui, hi ha molta discussió sobre quin és el paper de la dona i el paper del sexisme, i realment hi ha històries bastant dures que surten a la llum, on dones han sigut discriminades molt objectivament. Dins la professió s'estan fent petits canvis per intentar-ho millorar, però veig encara una distància i molta feina per fer. Jo, des del meu punt de vista, intento advocar per les dones i les estudiants, i també intento jo mateixa ser un role model, que diem en anglès, un model per les noies, perquè no tinguin por i tirin endavant, encara que no els hi facin tant de cas. I això és com la manera de tirar endavant, de fer veure que no te n'adones una mica, i al mateix temps intentar advocar per polítiques explícites que defensin els drets de les dones. S'han de fer les dues coses a la vegada, em sembla. Jo he vist poques dones en aquest sector i us animo a... Si de veritat us agrada aquests temes que
que de veritat estudieu i que participeu i que es veu molt poques dones i les dones som igual de capacitades que els homes per fer totes aquestes tasques, som igual de llestes, intel·ligents, capacitades, però l'únic que encara fins fa poc no sé si es veia que era com una feina d'home i les dones en si no... Ara es comencen a haver dones i això jo ho agraeixo perquè també és una feina que també és maca, saps? Però l'únic que normalment a les dones aquest sector no es veuen. Crec que queda molt camí per fer perquè els homes ens porten avantatge. Han sigut molts anys silenciades, anys on les dones no tenien accés a la cultura ni a l'educació i anys on després les dones per veure les seves obres publicades havien d'escriure sota pseudònim. Per sort, això ja no és la realitat amb la que jo em trobo i me n'alegro de que estiguem aconseguint la veu que a moltes se'ls va negar. En primer lloc, jo animo a totes les dones a que segueixin practicant l'esport que més els agradi i més els hi vingui de gust. I en segon lloc, doncs, les animo a que segueixin lluitant per fer un esport més igualitari en un futur, no? I que sobretot, si mai pateixen algun cas de discriminació o tenen alguna complicació, sobretot que en facin ressò, perquè això d'aquí podrà ajudar a canviar les coses. Animar a totes aquelles dones que tinguin ganes d'ajudar, de sentir-se útils, de donar de si tot el que poden, perquè necessitem persones així dintre del nostre cos. Voldria recordar a totes les dones que sou molt boniques quan somrieu, però sou precioses quan lluiteu. Callada no estàs més guapa. I tant de bo que no et silenciïn mai. Pensa en el que ens iguala i no en el que ens diferencia. Jo, per animar-vos, us diria que no tingueu por, que tireu sempre endavant i que no us poseu borreres fins que no us les posin els altres i fins i tot quan us les posin els altres que les intenteu tombar. Jo sóc una persona que he estat sempre molt poc conscient de que els altres em percebien com una dona. Em veig com una persona i sempre he actuat com una persona sense ser molt conscient d'aquestes barreres i penso que en el fons m'ha ajudat, perquè a la que les comences a veure és fàcil desanimar-se. Així que us animo a actuar com a persones en el món, no com a dones, i defensant-nos les unes a les altres, els nostres drets que tenim i que hem de continuar avançant-hi. El que jo us puc dir és que el gènere no ha de definir la vostra capacitat, que heu de ser lliures per escollir el vostre camí sense que ningú us aixafi. O sigui, procurant que us aixafin el mínim, perquè no pot ser que una altra persona et vingui i t'intenti aixafar allò que tu estàs lluitant i hem de ser fortes i valentes i hem de seguir endavant. Feliç dia de la dona!